Kaixo, el dissabte dia 9 de gener serem al costat de tots vosaltres, de la gent de SARE, de tots aquells que no han cessat en la defensa dels drets fonamentals per l'acostament dels presos polítics i dels exiliats. Sempre hem estat i sempre serem al costat d'aquells que defensen els drets humans, les llibertats. Gora Euskal Herria, visca Catalunya lliure. Agur.